Viatjar en avió és bastant pesat. Però si més no, les granges ho fan una mica més entretingut. Ho veurem avui al Minut de la Terra. El que més m'agrada d'anar amb avió, si no acabo al passadís, és que tinc una finestra lateral per veure totes les formes meravelloses que prenen els camps de conreu. Com a Hokkaido, on tot el paisatge és un entramat de blocs gairebé perfectes. Aquestes granges del Regne Unit semblen peces d'un trencaclosques. Aquestes, de Bolívia, tenen forma de trossos de pastís. A les ribes del riu St. Lawrence, al Quebec, veuràs fils llargs i estrets de terra cultivada. No massa lluny, a Wisconsin, els camps estan fets de ratlles corbes. Al llarg del riu Orange, a Sud-àfrica, el paisatge està puntejat de punts. Aquestes granges libaneses són hexàgons. Aquests camps a la Xina meridional semblen petites empremtes dactilars. I això és només una fracció de les formes que podem trobar. Quan miro per la finestra de l'avió, no puc evitar preguntar-me per què les granges tenen tantes formes i quines forces generen tota aquesta varietat. La història n'és una. Importa si la terra de cultiu d'una àrea va ser planificada, com aquests trossos de pastís, o més orgànica, com aquelles peces de trencaclosques. Després, què es cultiva a la granja? Estem parlant de plantes o per pasturar els animals? Els camps per a cultivar requereixen llaurar, plantar i recollir regularment, sovint amb màquines, i les formes regulars són les més eficients per treballar, especialment amb equipament gran i pesat. Els camps on pasturen els animals no tenen les mateixes restriccions, per això a vegades veuràs quadrats perfectes i d'altres formes molt més irregulars. La geografia també és important. A les pendents més pronunciades, els agricultors han de construir feixes de terra per poder cultivar. Així és com s'obtenen aquestes empremtes tan característiques. I en pendents menys pronunciades, l'aigua es pot endur la terra i els nutrients dels camps. Tenint en compte aquesta erosió, a vegades es planten cultius als contorns, fent que l'aigua es mantingui i fent aparèixer aquestes formes tan curioses. També hi ha el tema d'on prové l'aigua del cultiu. Quan l'aigua és escassa, els agricultors confien en la irrigació, que sovint distribueix aigua des d'una font central. Així que moltes granges irrigades adopten formes radials. Aquests camps circulars són alimentats per un aspersor pivotant, i aquests hexàgons d'aspecte futurista per aigua subterrània bombejada. I fins i tot, on hi ha molta aigua, els camps necessiten accés a ella. Cadascuna d'aquestes tires llargues i fines toca just al riu, fent viables aquests camps tan allargats. A més, amb aquest tipus de camp, les cases queden a prop l'una de l'altra, de manera que és fàcil convidar el veí a sopar, cosa que fomenta comunitats molt més unides. I quan mires de prop aquests hexàgons de Líbia i els trossos de pastís bolivians, pots veure que també estan posats perquè les cases quedin a prop l'una de l'altra, permetent també camps comunitaris. Això, òbviament, només és la superfície. Hi ha una diversitat increïble en els camps de tot el planeta i moltes coses, des de la història, la tecnologia, el clima o la cultura, que podrien estar influenciant per donar forma a qualsevol d'elles. Per la pròxima vegada que estiguis en un avió, para atenció a les formes dels camps, perquè expliquen en secret moltes coses del seu entorn. I a partir d'aquí, ja tens camp per córrer. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.